Ave Maria, fes-nos tots i benvinguts a Debades, el podcast del terreno. Avui no tenim altra feina que fer el programa des de l'Ermita de la Pietat. Hem vingut un ratet abans de que comencen les jornades musicals. D'aquí un llecona. Dic, Au, ja estàs. Tu entres i ja estàs. sí, bona tarda, tinc tothom el que està aquí escoltant el podcast este. Dic, escolta, Digues, a veure. que s'està ficant nervioset, lo de l'aparcament. Diu que aquí dalt no podem aparcar. Serà possible? Pues que no tenies un passe tu per a tot això que hem muntat aquí. No. Jo et vaig dir que el que tenia era lo del minusvàlid, que tinc la pegatina. Com que la pegatina m'haguessis avisat i em fas la coixa. Però si te coneix tothom aquí del Cinteta, com t'has de fer la coixa? Bueno, i tu per què vas en la pegatina esta, si es pot saber? Pues dona, tinc la pegatina perquè quan baixo i vaig a Vinaròs, que no em coneixen, pues la gasto molt. Contra, claro. I a Penyíscola també et fas la coixa? No, filla, no. Allí a Penyíscola no, que està el Papaluna. Això t'anava a dir, filla, que per allí no falles mai ballant. És que hi ha un duet que m'encanta, filla. Ho fan de meravella. Sí? I com s'hi diuen? Te veuràs que no me'n recordo mai del nom. Això sí, aparquen al mateix pàrquing on aparco jo. Sí, al mateix pàrquing ens aparques tu. Sí, me vaig adonar de que eren de... A veure, ballant com ballo. Jo aquí no em puc fer la coixa. Però bueno, que aclariment està aquí tal. El que has de fer és baixar cap a baix i aparcar el cotxe. Me faràs baixar i aparcar el cotxe? Sí, Cinteta, sí. Però si estava plenet, això, com un ou, en collons haig d'aparcar ara. Bueno, Cinteta. No, sí, que estava ple estava, però bueno, va, dona't els sols al cotxe i el teu monedero. Passaré abans a buscar uns bocadillets. Pues sí, au, jas i ves ara que després sempre s'acaben. Tu carrega. Sí, carrego i vaig a aparcar el cotxe. Pues vinga, estupendo. A mi fes una cosa, dona. Si n'hi ha un Detroit en pataca, Detroit en pataca. I tu, reverend, vols un de xatxitxa? De xatxitxeta del país, Pues un de xatxitxa. Va, Cinteta. Sí, no et preocupes, res del món. Ara vaig a fer tots a casos i tot bé, te pots seguir el programa. Perfecte, Cinteta. Això se li deu treballar en equip. Molt bé, filla. Sí, Alicia, tots. I bueno, això que vos dia, fills, que avui aquí, pues bueno, sona una musiqueta, mos ho passarem bé i sobretot veurem verd, que aquí se veu molt de verd. Comencem. Pues bueno, amics oients, aquí estem a l'Ermita de la Pietat, que com vos diem, hi ha un paisatge bonic. És que només ja mirar ja t'enlluernes. Ai, fills meus. I això ho tenim aquí al costat, És al·lucinant. Estem aquí també amb el Riberenc, que en ell volem donar cobertura a tots aquests misteris de l'Ebre encara no resolts. I bueno, avui que estem aquí, que aquí han passat moltes coses, aquí tenim unes pintures rupestres que esta gent de fora molts voldrien tindre el que tenim aquí. I bueno, ja que està tot això de les pintures i que nosaltres venim de part d'este jove que fa lo de les samarretes i retrata coses del parlar d'aquí baix, doncs diem, mira, va, anem a parlar una miqueta amb el Riberenc, a veure què ens pot contar de les pintures rupestres, que dius, fill meu, com se manté este paio que estava tot això aquí. Pues a veure, com tots sabeu, no, amics i amigues oients, el nom d'este paio es diu Juan Ruiz. Sí, amics oients, no havien fet menció, però se diu Juan Ruiz. La qüestió és que la tradició de dibuixar aquestes pedres, que la gent que pujava en aquell moment a l'ermita, el que feia era dibuixar les pedres com ells estaven abans de tornar a baixar. Conta tu, quina ocurrència, La qüestió és deixar impremta allí dels desastres, de lo destartalats que estaven. Sí, se passaven el dia caçant, se veu que caçaven cavalls i tot, Sí. Cavalls. I ho deixaven allí com a prova, no? Feien de com estaven destartalats i després de com arribaven ja baix de la costereta i entraven a Ulldecona arreglats de dalt a baix. De dalt a baix, fill meu. Esta gent va enterar-se que aquest puesto té poders màgics
I vinga rituals, i vinga rituals. El que no sap la gent és que la que verdaderament va descobrir això va ser Ara m'agrades, ara m'agrades. A veure, sí, dis-nos qui va ser la que va fotre aquí la primera festa. Pietat. Bueno, com bé sabeu, és el nom de l'ermita. Sí. I per a posar-vos una mica antecedents, aquesta dona era una fadrina vella que provenia de Barri Castell, no? Conta. I com sap la bona gent que l'acompanyava, aquesta dona curava de gràcia. I com me quedo, tu? A veure, què us he de dir? Pues que fa molts anys atrás, no?, l'ermita de la Pietat s'hi discutia una mica la pole position en Lourdes. Tothom sabeu el que és Lourdes, és un lloc mític de culte de França, on la gent pues, anava a curar pues, les seues malalties, no? Dichoses malalties. I claro, pues aquí, després del desborde que hi havia, pues, la gent aquí a l'ermita de la Pietat pues, venia a fer el mateix. Així venien la gent d'aquí baix a curar-se i a sanar-se aquí dalt? Només cal recordar l'exemple d'un senyor, no?, mític d'aquí de les Terres de l'Ebre, que es deia Cosme, que va pujar un dia, no?, sense veure res i caminant lo justet, xiquets, i va baixar, però llampant per la costereta aquesta, que tots sabem que l'han baixat però recta, i mira que de curves allà. Ui, si n'hi ha de curves, fill meu. Pues mira, no coneixien este tal Cosme, xec? Bueno, només cal dir que ell al cap d'uns anys va fundar la Titan Delta, que no té res a veure amb la titola, sinó que és una carrera de física de fondo, no? Conta, així va muntar això. Pues bueno, fill meu, mira, tenint també el terreno que tenen, esta gent d'aquí ullecona, s'ha d'aprofitar, això també. També vos preguntareu, i què té que veure això en la música i tal com ha evolucionat tot este tema avui en dia? Claro, l'ermita de la Pietat és famosa pels concerts i pels grups de música, les festes que fa el jovent aquí dalt, i dius, hosti, què té que veure això una cosa amb l'altra? Sí, digues. Pues bueno, a veure, això ho hem d'anar quadrant, però... Que m'està trucant Cinteta. A veure, va, què dius, Cinteta? Dic, la marxa atrás, com anava el teu cotxe, filla? Pues la marxa cap atrás no és pac atrás, és pac avant. Has d'espitjar cap a baix i ficar com si fiquessis primera. Per què ho dius? Sí. T'ha passat alguna cosa? Pues sí que ha passat. He fotut marxa cap atrás i m'he anat cap avant. Com m'has de tirar cap avant? Sí, he rebentat tot el marge. Com que tot el marge? I aquí estic, estic més o menys per l'altura del castell. Com que a l'altura del castell? Però que vas a caminar a través o què? Cam a través i vinga. Cinteta. I això encara va, vull dir que va el cotxe de meravella que tens. Bueno. Sí. I el de protecció civil t'ha vist? Dic, bueno, la de protecció civil està aquí amb mi, ve aquí amb mi. Com que està el de protecció civil en tu, Cinteta? Amuntat se pensava que baixaria, mira, aquí està. No, per l'amor de Déu, sí. Està cagadíssim. Va ser. Escolta'm, pega mitja volta i torneu cap aquí els dos. Sí. Ara de seguida pega mitja volta i torna a muntar. Va, Cinteta, va, no t'encantes ni un pèl que net em fotrà pelada. Dic, no et preocupes, que neta no em vols haver vist. Segur que no ho sabis. No et preocupes, va, que ara en seguida venir cap aquí. Sí, va, filla, torneu cap aquí ja. Va, company, agarra't fort que farem avió en tornar. Ja veuràs, mira com s'alla el cotxe. Mira com s'alla. Bé, Cinteta, que jo penso, filla, que vaig a continuar el programa. Sí, foli, que estic aquí al costat ja. Aquí al costat. Company, agarra't fort, que ara ve de muntada. Pues bueno, amics oients, que nosaltres seguirem el programa, va, a veure. I fiquem una miqueta així de musiqueta fresqueta per ambientar una miqueta el tema. Sí, que arribo. Calla, Cinteta, silencio. Va, que seguim, penja. Pues bueno, amics oients, com vos diem, estem parlant aquí de les pintures rupestres, però també podríem parlar de les jornades que es fan aquí, de cultura, de música, de coses en directe, que la gent això pues, li agrada molt. I més si és en diumenge, que en diumenge aquí a l'estiu, dius què fas? Pues, un dinar, però després te falta alguna cosa. Pues estan sempre les jornades, Sempre pots vindre aquí i fotre uns bailoteos i cantar i amollar coses, que això diuen que és molt místic i que això aquí ho porten fent des de fa mils i mils d'anys, saps? I bueno, pues això que vos dia, fills. Llavors Riverec, dic, com és que va sortir este agermanament? Per què estem aquí? Passant-nos-ho també, això també. Pues aquí la gent venia de jarana, no?, a
veure, pues a celebrar el seu aniversari de la seva nova vida. Penseu que era gent que no caminava, gent que no s'hi veia i venia aquí a celebrar el seu any de verno. Hi ha que veure, Pietat, que quin jaleo va muntar aquí dalt, En lo que costa en vegades fotre una festa encara hi ulls, Mira, li sortia bé això. Sí, aquí es treballen tots junts i fent unes barreges tots en família. Calla, pues que no si era cinteta esta, que vas. Va embalada, Sí, digues, reverend. Pues aquí és quan se va començar a rascar la botella d'anís del mono. Digues, A partir d'aquí va començar tot. La música il·luminava la vida de les persones. I més si parlem dels foc dolços, som balladors. Et dic no, a veure, perdona, reverend, perquè encara la sento. Esta està per aquí dalt pegant voltes, que no deu trobar aparcament. Ai, mare, que entra aquí dins. Ai, pots collons, cinteta, també. Per aquí a la vora l'escenari ha passat, Hòstia, tu ja que veure. Va desmarxada, però com m'agrada este caràcter. Sí, reverend, mira, això ja no cal ni que ho investigues. Cinteta està com una cabra. Bueno, com una una cabra. cabra, igual que els primers tabals que es van fer aquí, que ja ho sabeu, que es feien de la part de la pell del cul de les cabres aquí de l'ermita de la Pietat, tothom ho sap I això. quantes coses t'has van dir? Com me posa esta dona, tu, xec, com me posa esta dona. M'encanta. Este està agafant de les orelles i et foten una morrijada que et deixen tonto. Ui, doncs no coneixes la cinteta, és d'armes tomar. Pues me posaré la Baron Dandy avui, los pelets i el pit per fora, ben els botonets desembotonats, pantalonets de pinza, i au, que jaleo hi ha aquí, A veure, disculpa'm, reverend, que em diuen que tenim una trucada de Vallès en directe. Endavant. Trucades de Vallès. Dic, bona tarda. Bona tarda, fill. Mira, que trucava perquè Dis-mos. és que avui no muntaré i a veure si em podies ficar una cançó. Com que no muntaràs? Ja el tens, Sí, ja tens no, decidit, ja això. ho tinc decidit, no muntaré. Que Doncs com està fet, això? ho he deixat a la núvia Ai, mare. i segur que deu estar aquí dalt. Ai, fill meu, doncs mira si em sap mal. ho Mira degut si em sap muntar. mal. Sempre munta. Mira tu. I jo estic fotut, xiqueta. Ai, compte com m'està fet això. No, Estic ja. fotut i me vull quedar aquí tota la tarda plorant, si potser. A veure, xic, tampoc te fiques així. Que això de l'ermita és un puesto, pues, per això, per vindre i per conèixer gent nova, I aquí en un munt de xicueles. La cançó que et demano i Mira. a plorar s'ha dit. Doncs bueno, fill, ja a veure, va, quina cançó vols que et fiqui? Doncs mira, volia la cançó de No Woman No Cry. Ui, ara no demanes esta. Està en anglès. Sí. Aquí que estem tots fomentant la cultura d'aquí baix. Me demanes esta en anglès. Me sento identificat totalment. Pues no te la ficaré esta, ¿no? No. Pues bueno, chica, va, deixa'm patir a No. la manera. Saps? No, així no funciona l'assumpte. I mira, si me n'haguessis demanat una de Pepe i de Marieta, tampoc te l'hagués ficat. Pues això, au, Au. fica'm la que penjo. No, sí, ja pots penjar, ja. És fotut l'amor, xec, sí, és fotut. Penjo la trucada. Fotudíssim és. Dic, venja, fill, talla la Sí. trucada i fica música. Pues bueno, amics oients, aquí seguim a Ulldecona. Estem aquí a les jornades musicals, a la falda del Montsià, rodejats de natura, de verd, que el panorama aquí no te l'acabes. I bueno, pues això que vos diem. Estem agraïts de que mos acompanyéssiu un ratet abans de que comenci tot això, de que comenci la cultura i la música en directe. I bueno, pues també deixa'm agrair a tota aquesta gent que ho fa possible, que sou tant vosaltres com a través del micromecenatge, com els organitzadors de Tinglado. Així que moltes gràcies i demanaria un aplauso per a aquesta gent. Sí, fills meus. Que sí, que els diumenges són diferents i que si estan de jornades, Vull dir que enhorabona i a seguir per molts anys més. Mira-la, la mare que la va parir. Pues, Cinteta, què fas aparcant aquí dins? Sí, filla, no hi ha aparcament per cap banda. I pel susto he quedat en la de protecció civil, que li regalaria de bates 4 o 5 bocadillos. I per això parco aquí al mig, filla. Un momentet, que en seguideta jo tot. Cinteta,
fes el favor i lleva el cotxe d'aquí al mig, Que això està a punt de començar. Baixa baix, queda bé i torna a muntar. Sí. Carrego de bocadillos, baixo i torno a muntar. Sí, Cinteta, va, que jo continuo el programa. Sí, tu continua com si no passés res. Riberenc, digues, ves i siguis a Cintet. Sí, cap allà que vaig. Pues bueno, amics oients, avui si estàvem aquí a l'ermita no podíem deixar passar l'ocasió de parlar en un dels que va ser per referència aquí baix del panorama musical del terreno. Només cal dir-vos que l'Arcabaut li va fer una cançó, li va dedicar una cançó i bueno, pues, si parlem de música i parlem de grups aquí baix, ell sempre té una opinió per donar-nos. Ell no és altre que José Juan de la Ribera. No sé si se'n recorda de mi, però José Juan, què tal? Sí, home, sí, fa d'anys que t'escolto. No se l'agraïda que estic. Bueno, i què fas tu sempre per aquí dalt? Però perquè pues, jo vinc aquí Sí, a les jornades sempre. sí, tu no falles mai, fill meu, sempre Perquè et pues, veig. me recorda quan era jove. És que vaya joventut tu també, te vas fer famosíssim, fill. Tots ho coneixien a José Juan de la Ribera. Van tindre molt de giros, tots xiquets de l'Arcabaut. Saps el que és escoltar? José Juan de la Ribera. Xec, mira, se pica la cara de gallina. Ja m'ho crec. M'era emocionantíssim. I bueno, que des de llavors ja no la sentes, esta cançó, ningú la toca. I no hi ha manera d'aquells nois, no sé què va I passar, con el potet este. que ja no van. No, ja no van. Vaya desgust vas dir que perquè se va acabar tot en A res. mi va ser tot un orgull. Bueno, sí, fill meu, orgullós sí que ho vas estar, que una cançó no la té qualsevol. I bueno, que el mòbil que està sol·licitat, algú et truca o què? No, un truc n'hi ha. Ningú et truca, saps per què deu ser això, fill meu? Que diuen que m'he fet vell. Ja que veure lo famós que eres, fill meu, és que me'n faig creus. Pues bueno, va, què més has de fentar, Que vols dir alguna més? Com una cervesita després. Bueno, va, una ja que han acabat i d'agafar el cotxe. I com bé... Bueno, pues Juan, diguem-me això, pues bueno, ja en parlarem després, va. Jo estiré per aquí. Pues bueno, va, jo també estiré per aquí. Vai, Cinteta, va, mira-la. Ja se'n va cap a baix en els bocadillos. Vai, xica, tu, que aixeques el braç, què dius? Que soc de l'organització que de Cinteta m'ha preguntat alguna per dormir Contra ella, es volia quedar a dormir. i ja està tot ple. Així ho tens tot ple, també, dius? Si voleu, vos puc arreglar l'església, vos fico... Bueno, mira que he vingut vegades, però que l'església no m'he quedat mai, que això, bueno, pot ser molt espiritual. Digues, a veure, què tens que mos podries Puc amanir? aconseguir 4 taules perquè faci de llit i què trobeu? Dona, És que de puesto no n'hi ha, ho he reservat massa tard. Veure, tenint l'església que ha dit esta noia i això pinta bé que estos xicuelos que venen avui. bueno, perquè tu què tens pensat fer esta nit, José Juan? Jo provaré de fotre 4 bailoteos, bonita. Bueno. Sí, després, en la cerveseta... Bueno, la cerveseta també, la cosa... Com esta noia ha dit això? Si dius que te quedes aquí amb mi, fent-me companyia, me quedo. Tranquil·la, que jo, Juanita, estiré al tant. Tu sempre estàs al tanto de tot, fill meu. Va veure que comencin els tornats. Aita, silencio, que ja fan les proves estos joves. Hola, que sóc de l'organització que Això mateix, filla, sí, que ja no... Ja mira, ja m'havia distret en la musiqueta esta. Pues això, sí, que mos quedem i que quan pugues a veure com ho fem patint de les claus. En acabat, quan s'acaba el programa, me busques. Pues va, filla, quedem així, això sí. Pa José Juan i pa mi volem l'altar. Perquè si mos amanixes alguna així mig món. No patisques de res. Pues perfecte. Igualment, deixa'm-nos 2 taules aquí fora perquè es pugui gitar Cinteta. Sí, cap problema. Pues mira-la. Mira-la com entra. Xica! Per l'amor de Déu. Jesús, Maria i Josep. Mira, i ara mos toca el pitó. Cinteta, fes el favor de baixar la ventanilla. A veure, baixa la ventanilla. Baixa, filla, baixa. Dic que he guanyat la carrera, Has guanyat la carrera. He guanyat la carrera, sí. Quina carrera, Cinteta? Què dius? Què has fet ja? Què has fet? Això que et dic, he fet una carrera. Quina carrera? Aquí dalt fas carreres, tu? Sí, i l'he guanyat, Però a veure, escolta'm. Com està parit, això? No t'enfadis, filla. És la meva forma de conduir, Soc molt elèctrica, tu. Elèctrica, dius? I m'agrada sempre apretar
lo pedal hasta el fons de tot. Ai, Dios mío. Disculpa'm, amore, això que et volia comentar. Sí, Cinteta, què m'has de dir? Va. Bueno, pues això que et comento, filla. A veces vais a donar-los els bocadillos a esta gent de Protecció Sí, Civil hasta aquí és on m'havia quedat jo. i resulta que m'han dit que no podia muntar en la furgoneta aquella que tenen. Com això, Cinteta, que no havia puesto a la furgoneta, eh? No em deixen muntar. Les dic, pues mira, saps què? Me jugo els bocadillos a que te dono 5 segons y te adelanto. Com que l'adelante, I- i- Cinteta? sí, Pues si la carretereta està estretíssima. Sí, però aquí sí, la primera he guanyat. Que sí, Cinteta, que sí, que has guanyat, que sí, que ho sabem ja. Sí, poc s'ho pensava ell. Però escolta'm, tu trobes que són maneres que està a punt de començar el concert? Sí, per això he vingut tan ràpid. Pots que em vas a deixar el cotxe aquí al mig, el meu cotxe aquí al mig. És que no hi ha aparcament, filla, no hi ha aparcament per cap banda. Els collons, Cinteta, va, dona'm les claus del cotxe que aniré jo a aparcar-lo. I si em toca muntar a peu, xiqueta, pues me toca muntar a peu. I ja està. Conformes, però para contra la marxa atrás. Que sí, Cinteta, que sí. Va, vinga, amics oients, disculpem-vos, perquè això de fer un directe en esta gent, la veritat és que es fa impossible. Però bueno, si voleu, mos veiem la setmana que ve aquí, en un altre podcast del darrer no. Va, home, que és de bades. En Cinteta, agafa-ho tu. Adéu-siau, filla. Adéu-siau. Vinga, fot-li música. Sí, esteu sentint el DJ Benja, que està punxant musiqueta que li he passat jo. Musiqueta que m'agrada. Don't stop, que vol dir no paris. Per això mateix, no paréssim de sentir musiqueta de molta marxeta. Soc Cinteta Morrantes i estem aquí a l'Ermita de la Pitet, a puntet de començar les jornades musicals. Sí, marxeta. Sí. Una cerveceta, a veure si me la llargues. Tu, José Juan, a veure si me llargues una cervesa. Tu, sí. Si en diumenge no tens res a fer, vine a l'ermita, que ho passaràs bé. Cinteta, perdona, que sóc la de l'organització. Diu Juanita que vagis, que el cotxe s'ha quedat sense gasolina. Cago en tot. Pues bueno, l'espenta. Ho deixo aquí, Benja, desconnecta.